El 2006 va obrir un dels locals més consolidats del poble. El Tarambana no ha estat mai un bar on prendre unes cerveses i prou. Els seus responsables, de fet, el defineixen com un cafè cultural que organitza tota mena d'activitats. Concerts, tasts de formatges o cerveses, presentacions de convenis, sopars especials, partits de futbol... Tot això fa que el Tarambana se surti del prototip habitual, i això sembla agradar a la gent. Així es va demostrar en la celebració del 5è aniversari, que va acabar amb el cafè cultural ple a vessar. Abans, però, es va organitzar una xocolatada. Després es van col·locar les taules per donar lloc a un sopar, en el qual es van poder tastar tota mena de plats. Una vegada els estómacs van quedar satisfets, es va deixar pas a l'entrega dels Premis Tarambana de l'any i després al concurs de pa de motlle, que consistia en menjar-se un tros d'aquest pa en el mínim temps possible. Per finalitzar aquesta jornada festiva, va actuar el grup Carles Belda i el conjunt Badabadoc, en presència d'un cafè on no hi cabia ni una agulla.